Castelldefels, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat. Població 67.460 habitants. Destacat: entre el blau del mar, el verd dels aiguamolls i canyissars del delta i el paisatge de roca calcària del Parc Natural del Garraf, el municipi de Castelldefels ofereix al visitant més de 5 quilòmetres de platges de sorra fina i un clima envejable. El Castell de Fels, del segle X, 12 torres de guaita del segle XVI i nombroses masies, centenàries com Cal Ganxo o Can Roca de Baix, formen part de l'extens patrimoni històric i cultural d'una vila de referència, també per als esports nàutics i la cuina marinera. Imprescindibles: gaudir de la platja, pujar al cim del castell, trobar-se a les estàtues caminant per la ciutat, relaxar-se en una terrassa. Festa Major a mitjans del mes d'agost.